Bé, doncs, molt bona tarda, amics telespectadors. Tornem a estar una altra tarda aquí, tornem a estar una altra tarda d'entrevistes i avui tanquem ja aquesta ronda que hem fet amb tota l'oposició de l'Ajuntament de Piera. Avui tenim aquí que volem agrair a les dues persones que ens acompanyen, la Júlia Bueno de la CUP i la Sandra Bernat d'Ares de Mar. Per tant, primer, tant Júlia com Sandra, gràcies per haver acceptat aquesta invitació de Televisió de Piera. Hola, gràcies per convidar-nos. Doncs comencem per la Júlia. Doncs, bona tarda, Júlia. Com he dit abans, la primera pregunta que et faria i la que acostumem a fer sempre per començar és que ens facis, descomptant aquests primers 3 mesos de la Covid, com a partit i com heu vist aquests 9 mesos, aquest any, oi?, de legislació. Vosaltres que sou un equip novells, perquè us heu estrenat amb aquesta legislatura, com has vist aquests 9 mesos tant de l'equip de govern com la vostra feina dintre de l'Ajuntament, Júlia? Bona tarda, primer de tot. Doncs bé, com m'has dit, nosaltres ens hem estrenat en aquesta legislatura. Correcte. Tant el partit com jo mateixa, clar. Bé, han estat 9 mesos intensos perquè jo no vinc de cap altre partit, mai havia estat en política, vaja. Sí. Vinc del món de l'associacionisme, que al final sí que treballes pel poble d'alguna manera, però des d'una perspectiva bastant diferent. Molt diferent. Sí. I bé, jo considero que he après moltes coses en aquests 9 mesos, algunes bones, d'altres que et fan veure la realitat d'una altra manera que a vegades espanta una mica perquè des de fora és molt fàcil criticar, és molt fàcil veure que les coses no funcionen, però quan estàs dins veus que realment n'hi ha moltes més i veus com algunes és molt complicat gestionar-les o millorar-les, però d'altres veus que realment sí que seria més fàcil fer-les bé i que no s'està fent bé per una manca de voluntat. I com a resum seria una mica això, no? Després, el partit en general, aquesta és més la meva visió, el partit en general doncs crec que la nostra assemblea ha crescut molt, ha madurat molt en aquests 9 mesos. També és una assemblea bastant nova, realment. L'assemblea de la CUP de Piera no fa tant que va néixer i també va ser una mica entrar de cop per la porta gran, no?, que seria l'Ajuntament. Però bé, crec que ens estem adaptant bastant bé i que ho portem bastant bé i estem contents amb la feina que estem fent, no? No hem deixat els carrers mai, que és una cosa que tenim molt clara, que el fet d'entrar a les institucions en cap cas pot voler dir deixar el carrer, que al final és d'on venim i és on volem fer la feina. I res. Sí, que esteu contents, però que estàs dient esteu contents perquè suposo que teniu a darrere un bon equip, no? Tu ets la persona, el cap visible, diguem-ho així, però al darrere tens un equip que no pareu de treballar, no?, per lo que estàs dient. Sí, clar, sí, al final nosaltres som assemblearis 100%. Al final la meva feina a l'Ajuntament no tindria cap sentit si jo no tingués a l'assemblea al darrere. Bueno, al darrere tampoc m'agrada dir-ho, no? La tinc al costat. Al costat, correcte. Ajudant-me sempre, jo ajudant-los amb ells amb el que puc i bé, al final és això, jo sóc un cap visible de tot un grup de persones que treballem i treballem molt i ens esforcem molt perquè, ja et dic, tots som nous, no sabíem a què ens enfrontàvem i ara a poc ho anem descobrint, però evidentment no és el mateix per una persona que porta, 10 anys a l'Ajuntament que per nosaltres que acabem d'arribar, no? Però sí que estem contents i estem molt orgullosos de la feina que estem fent i de la rebuda que
tenim entre la gent que simpatitza amb el partit i amb la que no, perquè també molta gent ens ha vingut i ens ha dit jo no us voto, però m'agrada que feu això i això altre. Vull dir que això també s'agraeix molt. Sí, em podem donar fe que sou una assemblea, que sou una colla des de Televisió de Piera, perquè nosaltres, quan vam fer les primeres entrevistes, per lligar entrevistes, parlàvem amb tu així com a altre partit, la lligàvem de seguida. Vosaltres sempre ens dèieu, no ho sé, això ha de passar per assemblea, però vull dir que en podem donar fe i ens sembla bé, evidentment. Sí, és que així, al final no puc decidir el nom de totes. Correcte. Molt bé, Júlia. Doncs la Sandra també ens farà 5 cèntims d'aquesta legislatura. Tu ja tens una mica més d'experiència, no, Sandra? Sí, jo ja porto una legislatura i aquest any portem un any, però ha començat bastant forta, no traient els mesos de Covid, perquè des d'un principi han començat a sortir més problemàtiques dins de l'Ajuntament, tot allò que anàvem comentant en legislatures anteriors, problemàtiques amb el contracte de les escombraries, problemàtiques a nivell de tenir relació de llocs laborals, de tenir un organigrama a l'Ajuntament. Ens enfrontem a que se'ns acaba el contracte d'aigua i totes aquestes coses portem un any i encara continuem igual que la legislatura anterior. Són coses que ja s'haurien d'haver solucionat i continuem batallant bastant fort, però creiem que des del juliol estem igual. I per molt que lluitem i treballem i pressionem, la Júlia ho sap perfectament, que portem des del juliol que van sortir alguns informes d'intervenció i de secretaria que deien que s'havien de solucionar certs aspectes, com el tema de les escombraries, batallant perquè això es solucioni i sembla que no hi ha manera. Des de la nostra assemblea, per nosaltres és bàsic donar uns serveis i un manteniment al municipi abans que voler fer altres grans infraestructures o grans obres. I és una cosa que sempre els transmet a l'equip de govern. Necessitem treballar perquè el poble tingui uns serveis bàsics de qualitat, tingui uns serveis socials de qualitat. I crec que a poc hi ha algunes regidories que estan començant a treballar i s'estan esforçant molt, com per exemple serveis socials, però hi ha altres aspectes que van molt lents i que continuem amb la mateixa batalla de sempre, que aquesta manca de voluntat ens impedeix avançar i impedeix que el poble avanci. Només cal mirar els barris com estan. Hi ha hagut manifestacions en aquest primer any de legislatura, quan això no és normal quan inicia una legislatura. Per tant, nosaltres valorem aquest any complicat, perquè portem 4 anys de legislatura, hem vist com funcionen les coses allà dins, hem vist què es pot fer, hem vist què no es pot fer perquè a nivell de burocràcia o a nivell de lleis és molt complicat i creiem que es podrien fer moltes més coses de les que es fan, moltes més coses pel municipi. I continuarem treballant, tant fiscalitzant, perquè no deixem de ser un vehicle entre la ciutadania i l'Ajuntament. Correcte. Treballarem per fiscalitzar l'equip de govern, però no només estem aquí per criticar l'equip de govern, sinó per fer una crítica constructiva i ajudar-los de la mà amb tot el que calgui. Sempre denunciarem, farem denúncia social de tot el que nosaltres creiem que no s'està fent correctament, perquè no s'està fent un bon benefici cap al municipi, però sempre que puguem estarem al costat per poder tirar endavant per tenir un benefici comú, que és pel que estem aquí. Correcte. Com heu viscut, contestés tu, Sandra, si vols, ara la primera, i després que ens ho contesti la Júlia, com heu viscut aquesta pandèmia, però des de dintre de l'Ajuntament? Primer a nivell personal, com ho heu fet, i després a nivell d'Ajuntament, com heu vist que s'ha treballat el que vosaltres s'us ha donat paraula, s'us ha donat cova aquí a l'Ajuntament, com ho heu vist? Bueno, abans de tot s'ha de tenir en compte que aquesta pandèmia no se l'esperava ningú i que, per tant, sempre se li ha de donar aquest marge a qualsevol administració perquè no estava planificat, és impossible planificar una cosa així i s'ha anat improvisant sobre la marxa. I dient això, sí que és veritat que des de l'Ajuntament al principi va haver una falta de comunicació
perquè nosaltres sí que ens interessàvem per ajudar i tal, però no va haver aquesta comunicació fluida. Vam estar unes 3 setmanes sense tenir reunions amb tot l'equip de govern i l'oposició per veure bàsicament en què podíem ajudar. No és per res més, perquè si tu no pots parlar amb els regidors de les àrees, és complicat saber i distribuir-nos la feina, perquè s'ha d'entendre que 9 persones que són a l'equip de govern no poden amb tot. A part d'això, creiem que hi ha ajudes que han arribat tard, és una cosa que sí que els hi hem dit des d'un bon principi. Es va fer el ple a finals de maig i si s'haguessin fet plens, per exemple, a l'abril, hi haguessin hagut ajudes que ja estarien actives des de principis de maig, no ara que estem encara esperant que s'aprovin certes ajudes. El tema de les ordenances de terrasses, ajuda a comerços, són coses que s'haurien d'haver fet des d'un principi, o ajudes socials, i ha costat molt engegar la màquina. Nosaltres entenem que és una situació complicada, però el que no pot ser és que hem vist que estaven tota l'estona a remolc del que deia la Generalitat o el govern central. Entenem que ells són els que ens han de donar més ajudes i són els que han d'ajudar més perquè són les administracions públiques més grans, però des del municipi som l'administració més propera a la ciutadania. Per tant, som l'administració que podem fer ajudes més adequades al que necessita la ciutadania de Piera, perquè som 15.000 habitants i afortunadament tenim uns pressupostos sense deute que ens permeten fer totes les ajudes necessàries per poder ajudar els 15.000 habitants que tenim a Piera. Molt bé, i vosaltres, Júlia? Bueno, bastant en la línia del que diu la Sandra, no? Sí que és cert que al principi va costar bastant. De fet, va ser sorprenent com a mínim, no? Que van passar gairebé 20 dies fins que l'alcalde no ens va convocar o no ens va dir res a la resta de l'oposició. I sí que vam estar en contacte tant amb el Llopart com amb el Rossell, que sí que eren els únics regidors de govern que ens anaven una mica informant del que passava, no? Però, clar, quan veus, per exemple, una entrevista a la tele de Piera o a la ràdio de Piera de l'alcalde i un altre regidor i els regidors de l'oposició encara no han parlat amb l'alcalde, quan des del primer moment nosaltres estem mostrant voluntat de voler ajudar i tal, doncs, home, molesta perquè sembla que no vulguin la teva ajuda i després, en fi, les coses no van soles, no? Necessiten més mans, com deia la Sandra, amb 9 regidors de govern és complicat gestionar-ho tot. Però bueno, sí que després vam començar a fer reunions setmanals i ens posaven una mica al dia de tot. A mi m'ha faltat una mica de previsió. O sigui, tenint en compte i entenent que aquesta situació ningú se l'esperava, Sí, evidentment. Com la Sandra, evidentment. Però sí que hi ha coses que, el que deia abans, falta de voluntat, no? El tema de les ajudes. Nosaltres amb l'últim ple ens vam abstenir a les ajudes. Sabíem de sobres que s'aprovarien, però ens vam abstenir perquè no estàvem d'acord. Primer, ens van semblar que arribaven molt tard, perquè portàvem ja mes i mig dient que s'ha de crear ja un primer paquet d'ajudes, anem a fer-ho conjuntament. Bueno, això no va passar, o sigui, s'ha aprovat al ple del maig. Clar, aquestes ajudes encara no són una realitat, diguéssim. Després, jo crec que 1 o 2 regidors, des de la situació de privilegi que tu tens com a càrrec electe, diguéssim, necessites parlar amb més gent per fer uns ajuts que de veritat siguin uns ajuts per tothom. A mi les bases d'aquells ajuts no em semblen justes, em sembla que es deixen a molta gent. I es va parlar de fer una taula de diàleg amb molts representants del poble, no? De diferents sectors, amb tots els representants dels partits de l'oposició. Aquesta taula encara no s'ha produït i dubto molt que s'arribi a produir. Clar, llavors,
entenem, evidentment, que aquests ajuts han de ser-hi, no? I s'han d'aprovar i qualsevol cosa, per poca que sigui, és bona i ajudarà. Això ho tenim claríssim. Però, per exemple, és això, nosaltres al Pla ens vam abstenir perquè no creiem que les coses es fessin bé. Tenint en compte tot això, que és una situació que ningú sap com evolucionarà, que ningú se l'ha pogut preparar abans, perquè al final, qui ens havia de dir fa 4 mesos que passaria tot el que ha passat? Ningú ho sabia, ni l'alcalde, ni la Sandra, ni jo. Bueno, al final és que ningú ho sabia, ningú estava preparat. Però hi ha coses que s'han de tenir una mica, no sé, una mica de vista, no? de previsió, perquè no et pilli a últim moment sense saber què fer, perquè al final o sigui, no estem parlant de qualsevol cosa, estem parlant de persones, que a vegades sembla que se'ns oblidi, no? Clar, són les vides de les persones, és el menjar que s'enduran a la boca, són els diners que faran que puguin pagar l'aigua, la llum, el lloguer. És que, clar, i a vegades parlem d'aquestes coses com si fos qualsevol cosa i no, i s'ha de ser molt respectuós, s'han de tenir en compte moltes coses que jo crec que no s'han tingut en compte. I també s'han recolzat molt en les administracions superiors, no? Però al final el poble és la base. És el que deia abans la Sandra. El ciutadà, on anirà primer, serà a l'Ajuntament. Correcte. Serà la primera porta que truqui. Jo penso que un ajuntament sempre ha de tenir un plan B, no? De saber què dir al ciutadà. No podem esperar que el govern o que el gobierno tregui ajudes. Bueno, és que i si no les treuen mai, què farem? No farem res. Clar, és que això bueno, jo crec que no s'ha fet bé, vaja, no s'ha fet bé. S'ha fet tard i poc bé. molt bé, o que s'hagués pogut fer millor, vaja. Júlia, abans deies que vosaltres fèieu, després li preguntarem el mateix amb la Sandra, però aprofitant ara que estàs ja xerrant ara, doncs deies que vosaltres fèieu carrer. Aquest carrer que esteu fent, què us diu la gent? Què us ha dit la gent? Com ho ha viscut la gent? Com ho heu vist vosaltres? Bueno, nosaltres ara mateix, per exemple, hem engegat una campanya, bueno, l'hem engegat a Piera, però que és una campanya que la CUP l'està fent arreu del país, Sí. que es diu que no ens robin la vida. I que no ens robin la vida. I, bueno, segueix uns quants eixos, no? Habitatge, sanitat, educació, relacions laborals, etc. I una mica el que pretenem és, dins de les mesures de seguretat que hi ha ara mateix, és recordar a la gent que quan es volen canviar les coses s'ha de sortir al carrer, és a dir, des de casa, ara perquè no hem tingut cap més remei i l'única manera que teníem de reivindicar alguna cosa era a través de les xarxes o sortint al balcó a aplaudir a les 8 de la tarda. Però això ja ha passat. O sigui, ara es pot sortir al carrer amb seny, seguint les mesures de seguretat, però es pot fer, o sigui, ja podem tornar als carrers. I el que no volem tampoc és que la gent oblidi el que ha passat aquests 3 mesos, perquè sí que és cert que quan estàs en el moment, no? En ple caos, la gent s'emprenya i es torna molt reivindicativa, però després, quan tot torna a la normalitat, en el moment que tu ja pots tornar a fer la teva vida normal, a veure els de sempre, a veure la teva família, a sortir a comprar, a prendre't alguna cosa al bar, clar, la gent sembla que se n'oblidi. Evidentment, no tothom, però sí que jo m'he adonat durant aquests mesos que la gent s'ha tornat molt reivindicativa, no? I aquest esperit crec que no l'hem de perdre mai. I, clar, nosaltres, la nostra naturalesa, diguéssim, ja és així. Nosaltres sempre hem estat al carrer reivindicant el mínim, no? Que a vegades ens diuen és que l'únic que feu és queixar-vos. No és que l'únic que fem és queixar-nos, però
Però allò que no Reivindiqueu. ens agrada ho diem. Ho dieu. I aquesta campanya que estem fent doncs, va una mica d'això, no? De tots aquests drets que fa molt temps que estan sent vulnerats, que no és una cosa d'ara per la Covid, sinó que són drets que ja fa temps, anys, que no se'ns garanteix, ara ha quedat més que demostrat que és així. Llavors, ara és la situació perfecta, diguéssim, per posar aquests punts a l'agenda i que la gent vegi lo importants que són, no? Perquè ens hem adonat que en qüestió d'una setmana el sistema de sanitat pública s'ha col·lapsat totalment. Totalment. Clar, evidentment, la situació ha sigut la que ha sigut, però probablement si la sanitat pública s'hagués cuidat des de fa molts més anys, ara el col·lapse no hagués sigut tan gran. El mateix amb l'educació. Quantes escoles s'han vist desbordades perquè no sabien com continuar el ritme escolar normal des de casa, perquè no han estat preparades. Què passarà quan es torni al setembre a les escoles? Aquest és un altre tema. Sí, sí. Clar, i s'han de tenir en compte, per això és tan important lluitar. Quan sembla que va tot bé i quan tot va malament, és molt important continuar per aquests drets, per aquesta educació pública, per aquesta sanitat pública. Què ha passat amb la gent que no té un habitatge estable, diguéssim, durant aquests mesos? Això s'ha convertit en un problema dins de l'administració perquè moltes no han sabut com gestionar-ho. És molt important que els municipis tinguin un parc de lloguer social. Clar, totes aquestes coses, ara que podem, és el moment de sortir al carrer i cridar-ho i reivindicar-ho i el que deies abans, no? Com la gent ho rep, no? Què ens diu la gent? Doncs jo crec que estem tan bona rebuda. Sí que és cert que ara costa, no? Encara, però perquè la gent té por i és normal. Clar. Però s'ha de normalitzar també la situació, no? I sí que és veritat que molta gent també aplaudeix el que estem fent. D'altra no, i ens diu que, qui vol criticar, criticarà sempre. Com sempre, evidentment, com sempre. Però, ja et dic, jo, per exemple, em sento molt orgullosa perquè miro al voltant i per part dels altres partits, el propi govern, no veig cap intenció de sortir al carrer ni de fer res més enllà d'aplaudir, no? Com s'ha fet fins ara. Crec que això ja no val. Molt bé, Júlia. I la Sandra, la mateixa pregunta que li fèiem a la Júlia? Doncs ens vam trobar en una situació que al principi la gent tenia molta por, estava molt desconcertada. I just es va juntar amb unes pluges molt fortes que vam tenir aquí a Piera i la gent encara estava més desconcertada perquè no hi havia els mitjans que hi ha en una situació normal. Però a poc la gent ha anat prenent consciència de quina era la situació, de com havien d'actuar, que era molt important la solidaritat i crec que ara s'ha creat, és un valor més de la societat que ja ha quedat en si, però no ens hem d'oblidar que ara entrem a la nova normalitat i no serà com abans. Hem de continuar portant mascareta, distància de seguretat, però hem d'evitar que tot això torni a passar. Hem d'aprofitar aquesta crisi per aconseguir tot allò que abans era improbable. Hem d'aconseguir, com deia la Júlia, tots els municipis haurien de tenir un pla, haurien de tenir lloguer social. Nosaltres a Piera tenim pisos de lloguer social, però tenim pocs, tenim molt pocs i a sobre estan plens. Ara mateix, si ens ve una persona, una família desnonada, no tenim on ficar-la. Una família que estigui al carrer, i això passa des de fa anys. A Piera no tenim un pla local d'habitatge social. I mira que tenim molts pisos buits, tenim més de 1.000 pisos buits a Piera, més habitatges buits. Déu-n'hi-do. Però som de bancs. Si nosaltres ara mateix no aprofitem que en una situació com aquesta la gent és més solidària, ens hem vist que en qualsevol moment això se'l pot anar no vist tot. Llavors necessitem poder tenir la base perquè esperem que no torni a passar, però si ve qualsevol altre problema, emergència,
que no torni que no sigui un rebrot, que sigui d'una qualsevol altra emergència. Estar preparats. Els serveis bàsics sempre han d'estar preparats. La gent no pot estar dormint a un cotxe. La gent no pot estar anant als serveis socials i que preguntin per la mesa d'emergència d'habitatge i que li diguin no, és que ara mateix no tenim habitatge. La gent ha de poder pagar el subministrament d'aigua, llum, gas. Els metges, ho hem vist actualment, els sanitaris, els metges, les infermeres, se'ls ha de dignificar perquè hem vist que són persones bàsiques, però no només des del sector sanitari. Els comerços que han estat oberts des del primer dia, que eren d'aliments, les farmàcies, tots aquells comerços de primera necessitat. Hem de començar a veure, i ara que ens hem donat compte que hi ha certs serveis, certes professions, certs drets que són bàsics però que no els hi fèiem cas perquè creiem que ja els teníem assolits o que era alguna que ja ho teníem allà i que no calia reivindicar més drets, ens hem vist que en qualsevol moment se'ls poden caure. I ara és el moment de treballar per la pobresa energètica, de treballar per reduir la taxa d'atur que s'està convertint en una cosa estancada, que no hi ha manera que baixi aquesta taxa d'atur. A Piera al març teníem un 16% d'atur. Hem de treballar perquè aquestes coses millorin. El nostre polígon industrial, a part de perquè tenim una comunicació per carretera bastant dolenta, però està pràcticament abandonat. Hi ha molt poques empreses, molt poca ocupació. Si ara mateix treballem per unes empreses i donem ajudes per unes empreses ecològicament sostenibles, fomentem no només més llocs de feina, sinó que també podem ajudar al canvi climàtic. Són coses que hem de continuar treballant i la gent crec que des d'un principi, al principi estava molt espantada, però ara s'ha tornat, ja ho van assolint i aquest sentiment de solidaritat pels altres esperem que continuï amb la nova normalitat. Molt bé, doncs hem acabat el temps. Agrair-vos... Han quedat moltes coses, evidentment, per parlar, però, com dèiem, que havíem dit altres vegades, us emplaçarem després de l'estiu, donarem aquests 3 mesos de coll, no? I després tornarem a parlar amb vosaltres a veure com ha anat aquesta post-pandèmia, diguem-ho així. Si us sembla bé, doncs, això, us emplacem per d'aquí passat l'estiu i avui sí agrair-vos aquesta deferència que heu tingut d'atendre els micròfons de Televisió de Piera, una cosa en directe, encara que sigui via Zoom, perquè és la nova modalitat que haurem de fer a partir d'ara, que això ens ha ensenyat que hi ha altres mitjans també de poder parlar amb vosaltres. Moltes gràcies, repeteixo, i fins aviat. Gràcies. Gràcies.